a plegar ja? No, I ara? que no. I ara? Mira, girar la rotonda a la dreta. Papa, que això és un port de muntanya, que no n'hi ha Ja, rotondes. chiquillo, vas a donar-me el viatge, no? Bueno, ja m'ha plegat. A sobre el xalet on anem a passar el confinament. Un mes en després! Estic desficiós, no sé què fer. Papa, Què? deberies dutxar-te. Nah. Si no, així m'ha puesto. Fas hora sobaco. A veure què tenim així. Una dutxa. No, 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 no. No, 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 no. Tira, tira, tira. No, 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 no. Aixina que tu eres el xique que pot llegir la ment. Pues presta atenció, a veure si pots llegir això. Si no saps què fer tancat a casa i tens menys de 25 anys, participa al concurs de memes d'Ara Nosaltres. Sols has de crear el mem amb el tema de com viure la quarantena a casa, publicar-lo a Instagram amb el hashtag AraMems i enviar-lo al següent correu. Anima't a participar fins al dia 12 d'abril. T'esperen molts premis!